Això la compro! La veritat! Ha entrat tard, però mira quina passada. 2.000 metres ja. Francesc aquí baix, i el David, i el Sergi també, que estan intentant remuntar. Mira, mira, el núvol aquí. Aquí baix el Francesc. Un despegat que potser són de 5. Mira, passeillo pel pescado. Ara ja estem a la Conflu. Aquest és el costat bo. Cap a l'oest, tot despejat. I aquí, per exemple, s'està muntant una condensació aquí al davant. Pues a buscar-la, però per davant, per l'oest. L'Adrián ha sortit de l'illa i ja deu estar, en aquesta hora deu estar ja aterrant a Berga. Mira el Francesc aquí. Aquí baixa el núvol i el Francesc. Francesc aquí. M'he menjat una descendència de... Buah! De la hòstia. ¿Qué tal? La bestia parda. Avui estrena cadira el Francesc. Barraco de Conflu. Allà baix veig el Sergi baixet. Bueno, baixet. Ho veig baixet perquè jo estic molt alt.
l'altre. Havia deixat la Conflu per tallar recte, però m'he equivocat i quasi la cago. Bueno, ara em sembla que ja la podré tornar a enganxar. Està molt enrere perquè jo són les Malloles, Igualada, i m'he quedat calat, està per allà, però bueno, està guapo, està guapíssim. Per la dreta el Francesc i el David, que no sé, però suposo que també. Mira quina Conflu de llibre. Està molt enrere perquè hi havia molt oest i no hem pogut despegar fins a les 5 del Ventall. A l'illa hem despegat a la 1:30 o 2 i vamos, quan nosaltres hem despegat l'Adrián ja estava entre Súria i Berga.